Hola, molt bona vesprada. Avui el magazín des de la Casa de Cultura de Gandia. Per què? Perquè ací té lloc en estos moments la presentació oficial de la 13a edició de la Cursa de la Dona de Gandia, que tindrà lloc el pròxim dia 29 d'este mes de març. Nosaltres anem a parlar amb els principals protagonistes, però qui sap més de la Cursa de la Dona és Vicent Boscà, president del Club d'Atletisme Safort Eica. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Arriba la posta de largo, no?, de la Cursa de la Dona, 13a edició, un moment especial perquè cal donar a conèixer tot l'esforç i la implicació de què suposa, no?, la Cursa de la Dona. Sí, sí, com tu has dit, és un esforç tremendo, portem ja 5 mesos en ella i avui és la pistoletat dirigida, perquè considerem que, creguem que és l'acte més important que n'hi ha avui en Gandia a nivell esportiu i social, perquè reuneix a moltíssimes dones i, com sempre dic, és un acte de ciutat i és un acte de felicitat i esperem que mos vagi tot bé i que no mos plogui com l'any passat. Bueno, creueu en més dits, perquè si no passa res, allà estarem per a fer arribar a totes les cases en directe el que és tot el que suposa la Cursa de la Dona, que és molt més que una cursa. A part de que és la cursa més multitudinària del nostre territori comarcal, és molt més que una cursa, és lluitar, pues fer front a malalties, és solidaritat, és comboi, és família, és festa, és de tot. La Cursa de la Dona va néixer fa 12 anys per a sensibilitzar la gent de que la dona tenia que fer esport i buscaven que fer esport. Sí. Però després s'ha convertit en un acte social perquè el que volem és inculcar a tota la societat. I respecte a la vessant solidària, que al principi no ho fem, ens vam donar compte que a través de la cursa volíem donar un impuls molt fort a problemes que, per desgràcia, n'hi ha en malalties. I crec que ho han aconseguit perquè la gent s'ha conscienciat i al final la cursa és un esport femení perquè volem que faci esport, però és un esport molt solidari. Vicent, suposa molta feina. N'hi ha moltes mans treballant, molt de voluntariat i sense els quals no seria possible. No, jo sempre dic el mateix. Vam començar en els veïns de Benipescar, que ha sigut el motor nostre, però darrere d'això, a part d'ells, tenim un centenar o 200 persones del club que ens ajuden i és una barbaritat, perquè estem al voltant de 300-400 persones tirant una mà, que jo crec que és una barbaritat el gran que s'ha fet la cursa. Però bé, estem preparats per això i volem que la gent disfrute. Esteu preparats per això i per a molt més. Per a molt més, per a molt més. Tenim un gran club. Jo crec que avui, sense desmereixer ningú, crec que som l'entitat esportiva més important de la ciutat en aquests moments, que dura molts anys, però ens ha costat molt, tenim molt de sacrifici, en aconseguir fer un club amb molta massa social i, clar, per això jo avui vaig a dir-ho, avui necessitem de l'apoi de les institucions públiques i de tota la ciutadania, perquè no podem fer front a tots els projectes que tenim. Ens hem d'ajudar entre tots, però hem aconseguit ser una institució molt important. Vicent, un plaer, un any més. El Grup Radio Gandia estarà amb vosaltres i a treballar-ho. Deixa'm acabar donant-vos les gràcies perquè sou part molt important de nosaltres. En l'any 2013 vau començar al costat nostre i van créixer i ho van fer grans gràcies a vosaltres. Hi ha molta més gent, però sobretot gràcies a vosaltres. Allà estarem sempre, Vicent. A seguir la festa de ara. Gràcies. Un plaer, gràcies. Seguim nosaltres a ser la Casa de Cultura en esta festa, la posta de largo de la 13a edició de la Cursa de la Dona de Gandia, que tindrà lloc el pròxim dia 29 de març. I ahí estarem nosaltres, també, en directe, a través d'ací de Teresa Fort. Clar, no podia faltar a esta cita les màximes representants polítiques municipals, el cas de l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán. Bona vesprada. Bona vesprada. I clar, estem parlant de la Cursa de la Dona Esport, la regidora d'Esports, Lídia Morán. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. 13 edicions, i ahí estem, i més que satisfetes, no?, de la Cursa de la Dona de Gandia. Sí, molt contentes. Esta és una cursa que és més que una cursa, és una gran festa. És una festa de l'esport femení a la nostra ciutat, però jo diria ja que és la gran festa de les dones a la nostra ciutat. Van començar amb uns centenars de dones i ara són milers i milers, que de totes les edats, en totes les condicions físiques, perquè així pots eixir caminant, corrent, pots voler guanyar-la, però al final jo crec que guanyem de manera col·lectiva com a societat, perquè amb aquesta cursa fem moltes crides, cridem per la igualtat, cridem per la inserció de les dones també en el món esportiu i el reconeixement de les dones a tots els nivells. I a més cridem per la solidaritat i cridem també per a que les empreses, igual que ha fet Vicky Foods enguany, se sumen a recolzar els esdeveniments esportius i facin mecenatge esportiu. Així que crec que a més ha evolucionat molt bé la Cursa de la Dona, no són sols 13 edicions, sinó que cada any ha sigut millor, perquè ha aconseguit captivar o enamorar a part de la societat que a lo millor no ho havia fet en l'edició anterior,
i bé, simplement animar a les dones d'esta ciutat, de la comarca, que facin comboi amb les amigues, amb les veïnes, amb la seva família, i que isquen i que la disfruten. Lídia, com a regidora d'esports, estem parlant, deia Diana, esa inclusió de les dones en esport, tu d'això podries dir molt i molt i estar parlant moltes hores. Encara fa falta, no?, continuar visibilitzant i posar a les dones també en l'esport, no només en l'esport, en allò que pertoca com a persones de la societat, molt més que una cursa. Sí, bueno, pues com diem, és un esdeveniment esportiu, però també és un esdeveniment festiu i participatiu, i al final el que aconseguim en aquesta cursa sobretot és que totes les dones s'apropen a l'esport, que s'inicien, que puguen practicar activitat física i esportiva a través d'una cursa que, com dèiem, no, pues té aquesta vessant també competitiva, però sobretot participativa i de comboi, i que siga aquest primer contacte el que després faci que també se puguen, pues, sumar, no, a altres facetes, no, igual, pues, més esportives, més participatives, més competitives. I, bueno, pues, sobretot sí que voldria ficar en valor la tasca que fa el Club d'Atletisme Safor en el foment de l'esport en general, però de l'esport femení. I, bueno, pues, convidar a tot el món a que aquest dia, pues, vinga, que participe, que s'anime a córrer, que s'apunte, i que tots els homes també, pues, que ens acompanyen i que isquen al carrer a animar-nos. Parlant d'animar a la gent a participar, bueno, si no passa res, enguany, en l'Esafort també estarem en directe allí per a aquelles persones que no puguen acostar-se a tot l'escenari que suposa la cursa de la dona, que no es perden aquesta gran festa de la cursa de la dona. I allí vareu estar, Diana i Lídia, participant. No falteu a la cita. No, no faltarem. De fet, Liduvina, de les 13 edicions, n'ha corregut 13. Sí, completo. Sí, bueno, Liduvina, que sempre podem comptar amb ella. En la cursa de la dona, contacta amb ella les 13 edicions, i jo, des de luego, des de que sóc alcaldessa i des de que vaig entrar també de regidora, he intentat sempre estar en la cursa de la dona, també de manera egoista. M'ho passa pipa, m'encanta. Sí. I d'aquest dia tornes a casa carregada d'energia i carregada de forces per a continuar en una lluita que té que ser incessant. I ens tenim que ajudar unes a altres, ens té que ajudar la resta de la societat, perquè no pot ser que la meitat de la població del món sofrisca una discriminació simplement per ser dones. Efectivament. Una cosa, Diana, jo sabem que Lídia ese dia baixarà el ritme, perquè si s'ho plantejara sempre podria guanyar. Jo suposo que baixaràs un poquet el ritme, no? Ja vols dir que mi, es pentrarà en mi. Nosaltres fem com voi, anem a participar, anem a disfrutar, anem a fer activitat física, però anem a passar-nos bé i a disfrutar molt. Perfecte. Lídia, Diana, moltíssimes gràcies, i a seguir disfrutant de la cursa de la dona, i de més segur que per molts anys. Gràcies. Així és, gràcies. Ja veuen, recolzament institucional al 100% a través de l'Ajuntament de Gandia en esta cursa de la dona de la ciutat ducal. 13 edició de la cursa de la dona, una darrere l'altra. I així, aquesta persona que veuen no s'ha perdut ni una cita de la cursa de la dona. Liduvina Gil, regidora de Polítiques Saludables i Sanitat de l'Ajuntament de Gandia. Bona vesprada. Bona vesprada. Liduvina, 12 ja per a 13. En aquest moment es va començar amb molt poqueta gent, perquè era la primera volta, i bueno, això ha anat amunt, i fins ara el moment, en la quantitat de gent que avui en dia que la fa, s'ha desvanit. I any rere any, allà està vostè, i cada vegada més a gust, no?, de participar en aquesta festa esportiva, social, de fer pinya, no?, en ese cas. Sí, sobretot jo penso que el concepte de que pot participar tot el món, totes les persones, grans, menuts, m'entens, en xiquets, m'entens, les àvies, els jaios, els clubs... Hi ha moltes categories en les que clavar-se. Efectivament, aleshores una satisfacció, per tant, per a tot el món participar. Jo crec que ja la ciutat l'assumida com una cursa que és de la ciutat, i aquest dia ens volquem tots en poder anar i que vagi molta gent, perquè anem fent pinya perquè cada vegada hi hagi més gent i cada vegada, pues, siga un rècord més gran de participació. Va començar vostè fa 13 anys com a regidora de la dona, estem parlant de la cursa de la dona, i ara continua perquè és regidora de Polítiques Saludables i Sanitat, i és una cursa, és esport, és salut. Efectivament, és molt bo la promoció, sobretot en la dona. En aquest moment es va iniciar en la idea aquesta que tu has dit, perquè les dones pogueren iniciar i fer una cursa que pogués participar tot el món. I bueno, aquesta idea també del club va anar amunt, mateix va anar a més, i avui en dia, pues, com he dit, és molt consolidat, i sobretot és molt, molt important que sobretot les dones puguen fer esport i que cada dia siguin més les dones esportistes, i sobretot que estiguen com estan avui en dia ja encapçalant, no?, curses i tinguent títols i guanyant moltes curses.
jo crec que podríem instaurar un premi a la corredora que ha tingut una coherència i un seguiment, i això seria per a vostè. Edurne Gil, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres en esta festa de la cursa de la dona de Gandia. Així està veient samarreta de cotó amb el logo d'esta 13a edició de la cursa de la dona amb el hashtag Viu la cursa. Hi ha de totes les talles, samarretes de cotó a 8 euros. I així tenim la taula on es posen els diferents complements que estan a la venda. Buenas tardes. Buenas tardes, Prada. Oye, escolta, veiem així samarreta, el teu nom, perdona? Victoria. Victoria. Veiem així les bolses, samarreta i també pulsera, tot això per a contribuir, no?, a la cursa de la dona. Sí. Enguany, com tenim un cartell molt bonic, que hem decidit fer un poc de merchandising i hem decidit fer, ens han demanat la camiseta, la samarreta de cotó també, per a poder-la posar com així en alguna coseta més informal. Fora de la cursa. Sí, exactament, per a poder-la gastar a part tècniques. Després també hem fet la bosseta de tela per a contribuir amb el mitjà ambient, en el mitjà ambient. I després les pulseres. Exacte, i al final tenim les pulseres que són en col·laboració amb el MISAF, el Centre de Teràpia Ocupacional. Perfecte, tot això per a contribuir a la causa social de la cursa de la dona. Moltes gràcies, que vagi molt bé la venda. Gràcies, moltes gràcies. Seguim en la cursa de la dona de Gandia. Thank you.
Seguim la presentació oficial de la cursa de la dona de Gandia, edició número 13, i així tenim tres perfils de corredores que representen el que és l'esperit de la cursa de la dona. La més jove, Camila, bona vesprada. Bon dia, o sigui, bona vesprada. Escolta, una coseta, tu participes a la cursa de la dona des de fa molt de temps, t'agrada l'esport? Sí, m'agrada molt, des de xicoteta faig esport. I des de quan participes a la cursa de la dona i per què, qui t'ha animat? Todavía no he participado porque yo visc a València y no me estaba enterada d'aquesta carrera y este any al estar en la Safor vaig a participar. I tens ganes de que arribi aquest moment? Sí, moltes. Eres molt competitiva, m'han dit, no? Sí, bastant. Bueno, però també vas a disfrutar de la cursa de la dona, sí. No a passar-t'ho bé. M'agrada també estar amb les meues amigues i sí. Passar-me bé les competicions. Pues, de ben segur que si, ara quan proves, elles t'ho poden dir, Mònica, Alicia, repetiràs. Tu sí. Creus que sí, veritat? Sí. Perfecte. Bueno, i així tenim a Mònica. Hola, Mònica. Hola, bona vesprada. Bueno, tu ja eres, podríem dir, veterana de la cursa de la dona, has fet alguna que altra cursa, no, veritat? Sí, la veritat que intento fer-la tots els anys, a no ser que estigui fora, la faig tots els anys des del 2010, que va ser la primera que vaig fer. Sí. Ja portes nou i ara vas a fer completo i ahí continuaràs, no?, perquè això enganxa. Sí, la veritat que sí que enganxa. Antes ja ho ha dit, que la veritat que va ser la primera cursa que vaig fer i a partir d'ahí... Bueno, la primera? Sí. I ja es continua fent d'esport? Continua fent d'esport, sí. I a fer mitges maratons, maratons, de tot. Tot el que sigui de córrer. La sí. Cursa de la dona de Gandia és un abans i un després en la teva vida? Sí, es pot dir així. Sí. Dins de l'esport, sí. Jo sempre he fet esport, però no era un esport competitiu. Feia, sí. Pues, anava al gimnàs, corria per el meu compte, però a partir d'ahir ja pues, m'ho he agarrat un poc més en sèrio. No sí. En sèrio, sèrio, perquè també treballo. Però un poc de disciplina, no? Sí, sí, un poc de disciplina. Ja seguint un pla d'entrenament, intentar complir objectius i... Parar de disciplina, així tenim... Alicia, tota una veterana, la disciplina, vostè deia, sí, sí, disciplina fa falta perquè vostè corre des de fa molts anys. Crec que per la dècada dels 80 va començar vostè? Mucho antes de los 80, sí, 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 porque soy asmática. Ajá. Y al no poder respirar me mandaban a hacer ejercicios de respiración antes de levantarme. Entonces mi marido, que era muy deportista ya, empezó, ¿te vienes conmigo? Empecé a andar, luego a trotar, luego a correr y ya fue engancharme como si estuviera drogada, ya no podía parar. Y le ha mejorado la salud, eso es muy bueno. Muchísimo, muchísimo. Los médicos no se lo creían. De conforme respiraba de bien, fueron quitando la medicación y luego me quedé solo con las vacunas. Y hace ya 2 años que no me han dado la alta porque el médico se hizo muy amigo mío y corrió por mí, ¿sabes? El de la alergia. Y no, es que no puedes parar. Y usted ha hecho muchas medias maratones. En aquella época, una mujer corriendo, tendrá usted muchas anécdotas y muchas experiencias. Que hoy en día nos dan risa. No, sí. Pero en ese momento no. Me decían de todo, que si era una abuela, que si estaba para cobrar la pensión, que si me fuera a fregar o a coser o a... Que por las noches no iba a tener nada, ganas de hacer nada con el marido y unas barbaridades de miedo. Supongo que en ese momento le darían ganas de todo. Sí, sí. Me volvía y decía, ven detrás de mí a ver si me vas a coger. Algunos estaban ya, cuando veníamos de hacer los 20 kilómetros Adidas de Valencia, por eso del chocolate, ¿cómo se dice? ¿Sueca? Sí, pues estaban todos por allí, porque era el domingo por la mañana, todos por allí tirados, que habían bebido y me ponían, mira, mira, no tienen otra cosa que hacer. Y si te tiro una piedra, si te tiro de todo, Y supongo que muchos hombres no aguantarían que usted le superara. Ay, ay, ese. Lo tengo en fotos porque era una pasada. Me equipaba, esta ya viene, y él iba delante. Yo lo dejaba ir, Y a los últimos metros yo sprintaba, no te tienes que entrar tú delante de mí. Y me ponía... No te puedes imaginar. Encantada de la vida y la cursa de la dona ya para siempre. Para siempre. Yo la empecé con Tony Herreros en la primera que hicieron. Sí. Y he hecho muchas. Y la última, un homenaje
a mi cuñada que le habían operado los dos pechos, una cosa fantástica. Y yo le digo a todas las mujeres, ¿qué es lo mejor que te puede pasar? Para la salud, estás mejor, o sea, no sé cómo explicarlo. Es una cosa que todas las enfermedades y todo, psicológicas y del cuerpo, es una cosa fantástica. Mente y cuerpo lo agradecen. Sí, el hacer cualquier deporte. Yo es que no lo puedo dejar. Voy a nadar, voy a... No lo deje. Voy a yoga, voy a todo. Y cuando no lo tiene, no echan falta, seguro. Sí, sí, sí. Porque también, estando así, pues... no tiene necesidad de ayudas, pero yo ya tengo muchos años. Bueno, pues Alicia, Mónica, Camila, el día 29 nos vemos, porque allí vamos a estar en directo. Nos vemos allí en la Cursa de la Dona. Animaros. Porque os lo merecéis, todo esto y mucho más, y sobre todo a disfrutarlo. Gracias. Gracias a vosotros. Seguimos altres amb la Cursa de la Dona, perquè recorden, la farem en directe el pròxim dia 29, i és que aquesta casa, Grupo Radio Gandia, a través de Radio Gandia Ser i Telesafor, som empreses col·laboradores en esta Cursa de la Dona, i ahí estarem recolzant-la. La Cursa de la Dona de Gandia, Vicky Foods, ese es el nom que porta de la empresa de la nostra comarca com a el principal patrocinador, i així tenim amb nosaltres al conseller delegat de Vicky Foods, Rafael Juan. Rafa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que satisfets d'estar ahí recolzant al màxim, al 100%, esta Cursa de la Dona, que segons el seu discurs, teniu moltes coses en comú la empresa i la Cursa de la Dona, veritat? Bueno, efectivament, molt satisfets, molt orgullosos de ser el patrocinador de la cursa, i també, pues, com he dit, efectivament, la cursa s'alinea molt bé en els nostres valors que volem transmetre des de l'empresa, de fomentar, pues, hàbits de vida saludable, tant entre empleats com entre consumidors. És una cursa que promou l'activitat física més enllà de l'esport competitiu, i això és el que nosaltres volem fer, o sigui, promoure, pues, l'activitat física per a totes les persones, més enllà, pues, de la competició, no? I per tant, pues, s'alinea perfectament amb els nostres valors, i estem molt, molt orgullosos, pues, d'estar ahí i de ser una primera edició, i esperem, pues, que... I vindrà moltes més, suposo. Que en puguem fer moltes més, sí. I a més, està aquesta vessant social, que també és una línia que Vicky Foods té molt, molt clara, no? La part, bueno, l'aspecte social. És que, efectivament, dins de lo que és la nostra estratègia de responsabilitat social corporativa, que no és l'estratègia de comunicació, no té res a veure, és un tema purament de responsabilitat social, i com he dit, pues, s'alinea perfectament en el nostre objectiu dins de l'àrea de responsabilitat social de l'empresa, i per tant, pues, hem pensat, pues, que és un esdeveniment que cal estar amb ell, i sobretot també perquè s'arrela a la nostra comarca, on l'empresa, pues, també està dintre dels nostres valors, no? I per tant, pues, estem molt, molt, molt satisfets i orgullosos de poder-ho fer. Perfecte. Rafael Juan, com a, en aquest cas, responsable de Vicky Foods, gràcies per atendre'ns, i esperem que vagi endavant la Cursa de la Dona de Gandia, Vicky Foods. Moltes gràcies. Pues que tinguem una edició amb molts èxits, i com he dit abans, que en puguem fer moltes més. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Ja han vist, aquesta ha estat la presentació oficial de la 13a edició de la Cursa de la Dona de Gandia. Recorden que el pròxim dia 29 d'este mes de març estarem en directe en Telesafor, oferint el que transcorrega, el que ocurrisca en tota aquesta Cursa de la Dona. I és que ja saben, així tenim la prova. Radio Gandia Ser i Telesafor som empreses col·laboradores en la Cursa de la Dona de Gandia. Hem dedicat este magazín de Telesafor a este esdeveniment esportiu, solidari, este convoi, esta festa al voltant de la Cursa de la Dona. Per la nostra part, no res més. Anoten en l'agenda, en directe, en Telesafor, el pròxim dia 29, Cursa de la Dona de Gandia. Gràcies per la seva companyia.